Doncs este dins. Caldo, no? El caldet. El caldo només o té els ingredients també? Tot. Té la verdura també. Això és una llauna. És per dues persones. Però vull dir, de vegades és aquesta la diferència, perquè una cosa si has de comprar poc, però si has de comprar 3 quilos, i aquí et comies €1 d'aquí, i de l'altre et comies 1.000, te tens €1,5 per un paquet d'arròs. Sí. No, sí, està I clar. és el tema. No sé. Però bueno, entre aquestes dues, per exemple, pues tenim una relació... Aquesta persona està bé, les coses són dos. También, cielo. Hasta luego, Sí, ¿no? Espera, ¿cuánta encontré? Els del terreno, fantàstic, doncs. Tens més? No me'n queda més. Perquè anem a fer per 40, així. Jo si vols te la poso tota i te la Fica-la tota. preu ja. Sí? Fica-la tota. Vinga, i on està el terreno? Pues vosaltres tenim els camps en Albuixec. Pero este es lo ven en Albuixec. Soy un amigo de Pepe, de MGM, y no sé dirte. Pero vamos, que son las que no son más de... Però són de casa, de no? marrón. Sí. Nosotros lo que no tenemos nosotros es algún rey, algún amigo, algún conocido. Vinga. Procurem no comprar res per ahí. Albuixec, mira, el Bruno ens ha ajudat. Albuixec, les carxofes, les calabasses, A l'anxova... mi s'ha inventat, està pensat, clar. Sí, bueno, pues ja està, que ja ens les Si emportem. li volem posar rotxeta també, Reixeta, 2 euritos. Vinga. de categoria. I així no, tu t'arregles i jo també. No és temps de carxofa encara. Encara no, ara estan els camps superbonics. Estan ara... Però com nevis per ahir, dic, no sé si hi haurà algunes que ja comencen a... N'hi ha algunes que venen de fora, de Navarra, però estan molt dures. Ara, bones, encara no. Me dones un paperet i que sigui, perquè així guardem. El tiquet de la compra va dins. Ah, vale, ja Però si està. vols fer el pàrquing... No. No, si està el tiquet ja Està està. dins, no? Jo l'he posat. Vale, Gràcies. Però això tiren per alt, falten 300 que ja no n'hi ha prou gent que es menja, tira-li 2 quilos i mig Ja mínim. portarem un poc. Sí. Hola. 7 grams, 3 quarts, val? Què més, carinyet? Pues ja ho tenim. 5,40. He d'anar a fer el tiquet? Mira, i dones un carrer. No, O així no? Així no, no sé. som família, avui. 5,80. Veurem el carro. Això està. Què més? Espera, una paella per a 10, quan hi pots estar? Medio de rochet, medio de ferradura y eso. Quina diferència entre la ferradura i la ferradura? Que la ferradura vale para todo y esta para los arroces no vale. Porque la arroz es plata, la blanda. La blanda la roja. Esta para el hervir. ¿Se habrá encontrado una bolsa? Sí, aquí la tengo. Pues em poses també mitja de... De ferradura. La xocorrocha. Jo això és el que... Doncs si el xocorrocha es posa en la carn interior. Al coll, que se'n talla per ahí. Però en València no en posen mai, i si la poses és un crimen. Entonces jo no l'anava a posar, però és més tan dient, però no l'anaves a posar, si la poses tu l'has de posar. Entonces si comprem la xocorrocha serà un motiu de discòrdia, potser és interessant. Bueno, jo per exemple, jo havia tingut discussions amb el meu exsogre perquè jo li deia no se posa ceba i no se posa tomàquet i ell feia un sofregit de ceba i tomàquet, molt poquet però en feia, i jo deia que no, el meu exsogre, que la feia ell, no la feia ella, la paella la feia ell.
valencià mai posarem ceba. Pues aquest bon senyor sí, i era su rollo. Era com un segon que hi ha una intoxicació rara. No, pues era el seu rollo. I jo li discutia i me deia que tu ets catalana, no entens de paella. I llavors, bueno, però era molt curiós perquè feia un sofregit. Tu eres partidària de no comprar una. Jo soc partidària, a mi el pavot me molesta molt. Me molestaria menos el pavot, mira que te dic. El vermell és molt més dolç. Però jo soc partidària de cuando menos d'això, millor. Per dir-te algo, preferiria la de naps que no posar-hi pebrot o la gent que posa peso, que ja és morir. Estan locos. Però vamos, No, ja és algo. Si vols dir posem naps. El nap és bo, no li agrada a tothom. No, i amb la paella... L'hauríem de, perquè llavors hauríem de fer el test i el nap. Mira, És molt precisa. anem a preguntar-li a Bruno si li posa sofrit tomaca o sofrit. És com lo del cargol. A mi no me molestarien els cargols, però entenc que a moltíssima gent no li agrada. Bruno, tu li poses tomaca al sofregit? De la paella. Però poquet. ¿50 una miqueta? ¿Habéis comprado o qué? No, Anem a comprar tomaca. anem a comprar Y ahí también. el all sí. Ahí he comprat un cap gran. Voy a comprarme uno. Mira aquí, sí. Són impressionants. Els bons són els xocolats. Doncs sí, no? I clar, hem anat mirant, ens una mica, clar, és el tema de triar, de veure què compres, què no compres. Està bé? No, En frases els ingredients varien i els altres no, els ingredients no varien. O sigui que ahí van frases també pues de puta madre. Vale, sí. Vaig a provar yo una mica de emoció. Veus, tio, si és que... Bueno, no sé, si m'ho fan algo més, igual és... Està perfecte. El rollo es que a mí me hicieran més, no sé qué me hiciste esta melodía, pero a mí siempre los días me llaman que suelten la guitarra, entonces contraste estará guay. Claro. De letras típicamente... Mira, nosotros tenemos el día, el coche 2 días, valenciana, tenemos a melodías que meterle prisa. que es un poco la... No te pases lo voy a hacer negocio también, por ahí... Pues llavors és perfecte. Entonces és perfecte. Les paelles, pato... Temps aquí i a la de més. Vale, va. 1, 2, 3. Ja que estem tots així, a mi em feia gràcia comentar algú de fora que jo he vist en Barcelona. Comentaba que me pareix que seria impossible lo que està passant així, que estem en un lloc institucional, s'ha fet una convocatòria, un esdeveniment en Facebook, està en un programa, hi ha ahí fora un cacharro d'estos, així, com es diu? Està ahí fora penjant el cartell, que és de tele. Com es diu això? Una lona. Una lona. No, que quan tu fas una lona ja és un esdeveniment potent, no? Però curiosament ningú sap que ni a quina hora teníem que vindre, ni què anàvem a fer, ni què va passar. Realment encara no estem tots així un poc i ara què va passar, no? I és eixa la gràcia, però per exemple allà dalt seria impensable, no? Entonces ahí sería un primer moment per a pensar bueno, què passa així, no? Entonces la idea de moment és fer la paelleta entre tots els que estem així, és a dir, qui vulgui participar o no participar. Així hem proposat una intervenció vanguardista, diríem, que és tirar terra a la paella,
Jo li he dit que, bueno, es pot parlar entre tots. Per fer una paella crunchy, és una paella crujiente, és la novetat. Miren unes cares i ja està. Clar, estaria bé menjar-se-la, no? Entonces jo he dit, igual després si la gent realitza, pues tot és participatiu, no? Tots a pegar-me, no? Podria ser. Entonces està l'Anna, que també anirà fent alguns apunts, la Maria, el Michael, que tocarem la guitarreta i cantarem entre tots. De fet, Maria i jo portàvem la proposta ara després de fer una lletra d'una cançó i entre tots els que estem així, agafant una tona tradicional, i després el Michael també pensava d'enviar frases que tenen per així i anar fent. Doncs anem a encendre el foc. Ja la desdividim. Encenem els dos o sols el de dins ara? Els dos. Vale, l'altre dia ho vaig veure en YouTube, però també me va dir Rafa Tormo i Cuenca, que és tirar la sal a la paella antes de tirar el pollastre. Vale. Vale, y entonces se pone la sal. Al olivo. Sí. Tú també. La sal abans. Per no cremar el caldero. Per no cremar el caldero. Tenim sal. La veritat és així. Sí. Però és abans, no? Apuntem, no? La sal amb l'oli. Begoña, vols tirar tu la sal? Pots portar un colador? Ah, bueno, sí, ja ho veig. Ja, això ja comença a estar calent, Tira, si pots, no? Campa ya. Muy bien. Els cantons que estan secrets, per així de... Per això no influirà ni més que socarraet, no? No, però per... Muy bien. Sí, després reparteixen. Tens la cullera? Tens la cullera? Menjar-se-la, no? Clar que sí, no? Si està negre, Si està negre, negre... Si està negre, negre, no és? Ha de ser socarrat. Sí, igual si és socarrat només se pot socar sets. Bueno, ara us seguiré, quan estigui calent, us aniré passant la cassola perquè aneu col·laborant en posar el pollastre, perquè la paella és una paella col·laborativa. Volem saber abans si ficar al lloc. Crec que això ja està, no? I com se sap? Bueno, Perquè comences a veure que està fent cosetes. vinga, va, pues que si no després picarà massa. Begoña, vinga, va. A mi el pollastre no la fastidi. Tu l'hauries fet sense cap. Així és una dels debats del matí. A mi m'és igual que tires sola que no. I te van? A rebosar. Ella estava rebosant. Has conseguido, ¿no? Vale. Y la sal en paella. Ay, ay, ay. Pues tira Échalo todo antes. Ole, ole. Yo es que la fórmula lo he hecho, ¿verdad?
fer reposar 5 minutets. 5 minuts i ja repartim. Claro, sí, que reposa una miqueta. Paga o què? ¿Echarem paella o no? Bueno, sí. ¿Echarem paella o no? Ara que reposa 5 minuts. Pues bueno, ha sido un acto lleno de amor, ¿no? Buenas energías. Hemos tenido aquí el círculo este in the Hands High y ya ho tenim, no? Pues sí. Fem-ho... Lo que hem pensat és que, clar, no hem pogut, evidentment, recollir perquè hi ha moltes històries, Tothom ha explicat coses de casa, coses de quan érem petits, o sigui, ha sigut com una mena quasi com de coral, no? Ha sigut un treball molt coral, llavors el que sí farem és, de lo que hem apuntat aquí, fer una foto, guardar-ho i fer un petit document explicant com ha sigut l'experiència, no? En la qual després, si voleu afegir alguna cosa, mirarem de passar-ho, no? De penjar en algun lloc o al Facebook, per exemple. Vull dir, perquè ha sigut això, no? Com una mena de... un treball múltiple i molt coral, i és el que volíem, no? També parlar d'això, que fent aquest tipus de coses a més parlem d'altres, no estem parlant de construir un món, de construir alguna cosa diferent i entre tots ho fem, no? I fem més. Per tant, era aquesta una mica. Ha sigut un treball. Sí, no? Una paella, pollo. I bueno, la mostra està, no? Ha quedat pràcticament buida. I gràcies a tothom. Perquè assumim també ahir el lideratge, com està dient. Vale, imagina't que fem ruïda, no?